és a mitjanit a Barcelona. Nosaltres ens trobem, tenim una gran compensació de gent disposada a ajudar-nos a participar i ho hem notat sobretot amb els periodistes. És a dir, d'aquests 1.000 i pico subscriptors que tenim, una part molt important són periodistes. De Catalunya, de Madrid, de València, de tot Espanya, de tot arreu, no? Alguns també d'Amèrica Llatina o d'algunes ciutats europees. Però, per què? Jo crec que hi ha un doble component. Per una part els interessa el producte que fem, perquè és un producte explicatiu, un producte que vol profunditzar, però al mateix temps divulgar-ho. Però al mateix temps jo penso que hi ha una simpatia de dir, escolta, tu aquests tios que s'han tirat per una cosa contracorrent i que volen fer les coses amb independència, doncs se senten partícips d'aquest principi. És a dir, que la gent que se subscriu a la revista se senten partícips d'aquest principi. Bé, nosaltres volem fer tot això que està fent a divulgar, però des d'una perspectiva ciutadana. És a dir, nosaltres no volem explicar per què si les coses, el text, el pressupost, perquè és un gran avorriment, però sí que ens interessa veure com afecta a les persones, què està passant amb la reforma a les pensions, què està passant amb la reforma al mercat laboral, què està passant amb la sanitat, com afecta la gent. O sigui, el que més ens interessa és com afecta a les persones tot el que està passant amb l'economia. Això ho volem fer amb rigor. Nosaltres, en els temps que hem estat treballant en el sector de l'educació econòmica, els inicis d'Economs, el Financial Times, els diaris de Wall Street, que no són més, tenen un interès més dirigit als mercats, als agents dels mercats, als inversors, i nosaltres ens agrada el rigor d'aquests mitjans, però pensant en els ciutadans. Pensant en nosaltres no volem ser menys rigorosos que aquests mitjans, però volem tenir un grau de rigor, com a mínim com abans. En aquest sentit, l'Alternativa Econòmic és un gran referent per nosaltres, perquè són els millors economistes de França que escriuen, és a dir, que és una publicació que cuida molt la veracitat, contrastar les fonts, que són les característiques del rigor del periodisme, com ho hem explicat. Tenim un especial interès en ser independents. Per això hem fet una cooperativa. És a dir, l'estructura cooperativa de les raons perquè volen ser independents. Nosaltres no heu explicat els socis que són, a la revista es publiquen totes aquestes persones, els noms, el màxim que porten els socis són 4.000 euros, per tant som uns 40 socis col·laboradors, i per tant no hi ha cap persona que pugui tindre una influència. Però pensem que hem de ser molt conseqüents amb aquesta independència. Això vol dir que per nosaltres ens sentim obligats sobretot davant dels lectors. Però això no forma una part de la retòrica que diuen molts directors de diari. Nosaltres els lectors som els que no veuen els lectors. No. En el nostre cas és veritat. Nosaltres els ingressos de publicitat han estat del 15 o 20% com a màxim. Per què? Doncs perquè volem no tenir una dependència de la publicitat. Sembla que la publicitat, és a dir, amb aquesta publicitat en una crisi, ha sigut un gran condicionant de la dependència dels mitjans. És a dir, els mitjans els han anat apretant, els han anat atornillant, i avui dia us explicaria pel·lícules increïbles del que està passant. Nosaltres ens ha agradat oferir publicitat a una empresa de l'IBEX i potser sense que la publiquem. Se la posarem, se la pagarem, no cal que la publiqueu. L'interès d'influir, de controlar i il·luminar és evident, no? Bé, nosaltres pensem això i pensem en algun... seguint un consell d'algun periodista veterà que ens diu, escolta, ara que comenceu, no feu concessions. Escolta, ja que comenceu de nou, ja que us ho preneu en sèrio, ja que voleu fer un producte rigorós, sèrio, independent, escolta, aguanteu i no feu concessions perquè ja estan tips d'aguantar pressions, ja estan tips d'aguantar tot, no? Com ho dedicarem una especial, ja ho estem fent en els 6 números que hem fet, una especial dedicació a les qüestions, als assumptes que poden perjudicar o perjudiquen els ciutadans d'una manera concreta, no? Per exemple, però el primer número vam començar dedicant un espai molt important a tota la història dels preparents, és la part més important que hi ha hagut en aquest país. És a dir, si un mira com s'ha fet amb els bancs al món occidental dels últims 5 anys, us hauria de dir que els vells referents de l'economia, el Financial Times, hauria de dir que no parlen d'algun frau d'un banc, cada dia. I aquí que el fotut dels fraus més grans de tots han sortit molt ben salvats. És un fet objectiu, és a dir, aquí han fet l'estafa més increïble, que més de 700.000 persones
els han estapat amb el tema de les papereses, persones que no tenien cap coneixement del que estaven fent. Però no tan sols són les preferències, que són més. N'hi ha 50.000 productes, hi ha les clàusules sueles, les cares que quan baixen molt tipus d'interès tu no te'n puguis beneficiar. Hi ha els tots els productes, les obligacions subordinades. La gent es troba un dia que es troba que els diners no pot disposar. No sap què ha passat, no, s'ha malament, no sé què, no pot disposar res. I quan pot disposar-hi només va a la meitat o un terç. Bé, pensem que això són coses que hem d'investigar, que hem de dedicar i que explicar ben explicades. Nosaltres no estem en contra dels bancs, estem en contra dels mals hàbits dels bancs. Estem en contra dels mals costums, estem en contra del que estan... I que ens sembla que aquí, com que han tingut una cultura desorbitada, doncs han tingut controlat no votat els mitjans. Nosaltres prestem especial atenció a l'economia social. Jo d'això m'estendria més que després ho explica la Mariana, que és la que em coneix més que ningú. És a dir, tot el tema que és el món de les cooperatives, el món de les empreses socials, i tot el que està movent-se i que si un ho mira amb una mica de profunditat, et dones compte que, per exemple, que Alemanya està sortint de la crisi per un factor que no se'n parla mai, perquè les empreses alemanes han tingut crèdits. El crèdit ha continuat augmentant a Alemanya, però el crèdit a Alemanya no l'han donat als bancs normals i corrents com són el Deutsche Bank o el Commerzbank. El crèdit a Alemanya han donat les cooperatives de crèdit, que n'hi ha 1.100, i les caixes estan tirant 400, i en conjunt representen més del 50% del sistema financer alemany. És a dir, que l'economia social, que són petites, que són localitzades, que estan properes al territori, a l'empresari, a les activitats econòmiques, aquestes no han fallat, ha continuat augmentant els crèdits. Això no se'n parla mai, mai he sentit aquest debat de dir, escolti, aquests no, els alemanys tenen sí, ja sabem que tenen els tipus d'interès més baixos, això ja ho sabem, més alts que nosaltres, ja sabem, però els que han realment fet funcionar les Mittelstand, aquestes de Baviera, totes aquestes grans empreses o mitjanes empreses, han sigut aquesta xarxa i després diuen, no, però és que això alemany estan molt pitjor i la Merkel ho deixa escolti, no em digui si estan pitjor, nosaltres el que hem perdut és un sector que tenia un component una mica més de social i ara també ens l'han liquidat. Aquí ens queda un sector, que és el sector de les cooperatives de crèdit, que és molt petit, però que també està creixent. Paradoxalment, amb la crisi està creixent. Per això, com deia, m'estimés que ho explico la Mariana. Bé, nosaltres també hem sortit en un moment d'una eclosió de moviments socials, no és conegut sota el 15M, que ara, com que no fa accions tan invisibles, però sí que està actuant en els barris l'últim molt viu, o la plataforma de defensa pels apartats de la biblioteca, o altres moviments com Som Energies. Hi ha molts moviments que cada dia estan sortint moviments d'iniciatives, d'alternatives, i nosaltres ens fem ressò de tot aquest món. Nosaltres pensem que tot el que sigui alternatives, per això diem alternatives econòmiques, pensem que és convenient donar a conèixer aquests moviments. Tenim uns principis molt recollits, és a dir, que nosaltres som periodistes, però ens considerem som europeistes, som socials i pensem que és important respectar la majoria. Som europeistes perquè pensem que el projecte europeu, el projecte europeu de pau, ha suposat de més estret que Europa. També pensem que hi ha un criteri de valors que és un referent a tot el món internacional i també perquè amb les masses, amb els complements econòmics que està fent el món, cap país d'Europa ni Alemanya podria fer res, sinó per si sol. És a dir, que cada vegada té més sentit que hi hagi estructures supranacionals i que tinguin una perspectiva, una perspectiva en la qual poder fer d'interlocutor de veritat amb la Xina, amb els Estats Units, amb el Japó, que sigui. Ara, dit això, som molt crítics amb el que està passant a Europa. Els més europeistes ens ho tenim cada dia més difícil perquè que som europeistes, però és això, la gent mira l'únic estat. No, miri, si nosaltres tenim molt clar, però estem veient que és un desastre la política de la Comissió Europea aquests últims anys, està, la política està molt més atrasada, molt més conservadora que inclús el Fons Monetari Internacional, és a dir, ha quedat completament bloquejada, dogmatitzada, amb conceptes tan antics com la tendència de la inflació, l'austeritat, és a dir, molts valors morals o religiosos que no tenen a veure amb l'economia i amb l'eficiència. Però bé, a pesar de tot això,
mantenim l'esperit del principi, però som crítics amb l'aplicació. Som socials, com us he dit abans, doncs que ens interessa, defensem l'estat de benestar, defensem els avanços de la legislació social, defensem el sector públic, en la mesura que pensem que els serveis públics, tots els països avançats, els països més avançats del món, els més eficients, que són els països nòrdics d'Europa, doncs són els que tenen un sector públic més ara està controlat, està més democratitzat, no es tenia sector públic per tenir sector públic, sinó que és un sector que té una intensitat de control democràtic que aquí és imaginable avui per avui, sobretot de transparència. Bé, només per acabar, perquè m'agradaria més fer una mica de per acabar, dir que nosaltres pensem que sortim un moment que quan fem una revista de paper tothom ens diu com pot ser que amb això, amb un paper que tot això s'ha acabat, està caducat i tot el futur és les publicacions electròniques i el web, internet i tot això. Però nosaltres pensem que tot això és un papenatisme. L'Economist avui dia ven 1,5 milió de còpies i és el triple que fa 15 anys. I depèn, cada producte depèn. Els companys nostres francesos no deixen d'anar creixent, venien fa 10 anys 80.000, ara estan a 115.000. Cada publicació, nosaltres fem en paper i en web. La gent pot tirar per un, o sigui que no tenim un criteri, no som dogmàtics en aquest punt de vista, i que pensem que, com la mateixa manera, que aquesta és una discussió absurda, és a dir, que cada producte té la seva utilitat. Si nosaltres fem una explicació sobre els pressupostos, a la web podem dir, miri, que pots demostrar el document sense els pressupostos, i que pots combinar, és a dir, pots combinar les dues eines, no? És a dir, que són dos instruments de difusió, de divulgació, i que s'ha d'aprofitar bé. També som un equip on hi ha gent de totes les edats, és a dir, que nosaltres pensem que una de les coses més horroroses que ha passat a la nostra professió és que una generació de periodistes, quan han arribat a partir dels 50-55 anys, se'ls ha considerat quan estan en algun que tenen més capacitat i més experiència, ja se'ls havia de liquidar, i la veritat que la major part de nosaltres tots estem treballant per tot arreu, és a dir, que avui no estan allà de periodistes, no tenim cap voluntat d'ajudar-nos i fins humil, perquè, mentre podem contribuir i podem treballar, no té massa sentit tot això. Doncs això és el que volia explicar, i si cas passo la taula a la Mariana, perquè explico una mica tot això d'aquest component social i aquest component d'afavorir tota la sala d'economies acadèmiques. Yo provengo del mundo, además del periodismo, del mundo de la economía social, específicamente he estado ya 10 años metida dentro del mundo de las cooperativas, específicamente de las cooperativas de trabajo. Hay una gran confusión, la gente piensa que es lo mismo una cooperativa de consumo que una de trabajo, que una de vivienda, que una de enseñanza, una de servicios, no se entiende muy bien, ¿no? Nosotros somos una cooperativa de trabajo, es decir, juntamos el trabajo. Pero también la gente relaciona o relacionaba en algún momento las cooperativas como algo marginal, como algo pequeñito, como algo de, 4 gatitos ahí que... No, las cooperativas pueden ser empresas, pueden ser muy grandes, pueden ser reconocidas internacionalmente. De hecho, hay casos, ahora vamos a sacar el próximo número en el ranking de la economía social que hace CETES, la Confederación Española de Empresas de Economía Social, empresas tan grandes como Mondragón, que es un ejemplo mundial, vienen de Estados Unidos, vienen de todos lados para ver qué es eso que se ha hecho. Las cooperativas de trabajo en particular, hay 17.000, son pocas. Pero pueden ser muy grandes, ¿no? Como el caso de Mondragón. Y de hecho, como decía Andreu, Alternatives Economics es una cooperativa de trabajo que tiene 33 años, tiene 50 periodistas trabajando y tiene ganancias cuando ahora los grandes medios están en derrumbe, ¿no? En el tiempo de derrumbe.
dicho esto, ¿por qué lo que está pasando ahora, lo que se está demostrando ahora, lo que se demuestra en tiempos de crisis, es que las cooperativas resisten un poco mejor a las crisis que otro tipo de empresas? Esto está demostrado con números. Creo que son, en los últimos 4 años, las empresas de economía social, según CERES, pierden empleo, obviamente, porque son parte de una coyuntura, pero pierden 10 puntos menos de empleo. Y es importante ver por qué pasa eso, ¿no? En principio, está el tema de la flexibilidad, ¿no? No es lo mismo que a mí me digan yo me bajo el sueldo y después nunca sé cuándo lo voy a recuperar, si es que lo voy a recuperar porque la empresa es de otro y yo no conozco las cuentas y no hay transparencia, que si a mí me dicen pues nos bajamos todos el sueldo porque sabemos que ahora hay vacas flacas y en las épocas de vacas gordas ya nos lo volveremos a subir, y es seguro que nos lo volveremos a subir, somos nosotros. No hay... Claro que cuando son vacas flacas para todo el mundo, igual, también en las cooperativas, ¿no? Lo bueno que tienen las cooperativas es que además la gente está un poquito más motivada, porque la empresa es propia. No es lo mismo trabajar para alguien que trabajar para uno mismo y trabajar acompañado, ¿no? Esto tiene sus pros, también tiene sus contras. Primero porque el cooperativismo no se sabe nada, nos costó mucho al principio empezar a armar la cooperativa. Las leyes todavía no ayudan, ¿no? Falta mucho para que se apoye el cooperativismo. No tenemos cultura cooperativa como personas, esto nos enseña, nos enseñan otro modelo, no nos enseñan desde que somos chiquitos que podemos trabajar en equipo y que podemos trabajar en cooperativa. Es la competencia, no la colaboración. Y esto se ve reflejado también en la gente y es complicado, por eso hay también cooperativas que bueno, con muchos problemas, ¿no? Porque están llenas de seres humanos. Pero aún así, yo creo que es el modelo, que es un modelo que es muy válido, que es mucho más democrático, mucho más justo. Por lo general, las diferencias salariales, no quiere decir que no haya diferencias salariales, y es un debate si tiene que haber o no tiene que haber diferencias salariales, particularmente creo que sí, pero no son unas diferencias salariales brutales, ¿no? Lo puede haber en el peor de los casos no sé, un 10-1, pero no no sé, creo que son los bancos, no sé, un 500-1. Y esto es algo que es muy positivo de las cooperativas, y que si se crearan más, si el mundo fuera más así, probablemente sería mucho más justo. Por eso nosotros elegimos este modelo, eso con todos sus pros, con todos sus contras. Tiene más contras, que es que, por ejemplo, la financiación de las cooperativas es más difícil. Conseguir financiación para cooperativas, el capital, pues nosotros tenemos este sistema y lo vamos consiguiendo pues de a poquito, ¿no? Pero es un trabajo muy duro, mucho más duro, es el camino difícil, y sin embargo yo creo que es el mejor camino, que hemos elegido el mejor camino. Otra cosa que es evidente de las cooperativas es que aunque la gente se pelee, siempre están las personas por encima del capital, siempre. Esto es súper importante. Esto lo tenemos y lo elegimos en Alternativas Económicas, y yo lo recomiendo en cualquier proyecto de periodistas que se hagan, y en cualquier proyecto que se haga profesional. Esta es la estructura nuestra.
Y esto es un poco lo que tenía que explicar. Muy bien. Un repte per tu. Com a periodista íntegre, sols qualifica Serà miserable. Soc de la màxima insolvència. Jo pensava que això era a quarts de 8 i no a mitja hora abans, i he fet tard, no sabia que havia de dir res. Confiava que aquesta gent fou prou sensata per no fer-me dir res, però, en fi, ja que hi som. Aquí el camarada Andreu va ser la persona que em va portar al diari El País, seria l'any 85. És el diari on m'ho he passat millor. Em va fer tancar moltíssim i això no és... Potser no m'ha costat. Però reien bastant. I ho recordo com una molt bona època en què pagava poc per casa, dormia poc, però disfrutava. Després les èpoques han anat sent pitjors, paulatinament. I ara em declaro francament pessimista. No crec que les coses es puguin arreglar. Jo em conformaria en que alguna cosa es pogués salvar. I amb això n'hi hauria prou. I penso que aquesta és una de les grans utilitats d'una revista com Alternatives. Els que en saben són ells. Quan em van dir que faria això, em vaig apuntar de lector. Després va resultar que em deixen escriure. No són perfectes, però en altres coses tenen bon criteri. I penso que s'ha de preservar, s'han de mantenir racons més o menys lúcids i més o menys honrats, perquè el conjunt de la societat ens hem idiotitzat. I els periodistes també tenim que redimir-nos una mica per tot el que hem fet malament, que és molt. És lamentable el que ha passat amb les preferents. Però pocs periodistes van dir en el seu moment en què consistien exactament les preferents i com podien acabar. Pocs periodistes van portar a la contrària aquesta corrent dominant d'aquests idiotes conjurats que asseguraven que hi hauria diners per sempre, que tenien dret a ser rics per sempre i que a més estaven més o menys condemnats a ser feliços. Estem condemnats a lo contrari i penso que hi ha una generació almenys condemnada a passar-les molt canutes. La següent generació les passarà igualment canutes, però estarà acostumada, que ja li semblarà que és normal. Està clar que Europa no tornarà a ser el que ha sigut en aquests 20 anys de deliri, perquè el seu pes a l'economia i al comerç mundial baixen, però s'havia d'aspirar a que fos un continent lúcid, que deixés d'autoenganyar-se. Si ets lúcid, pots aspirar a ser honrat i a ser decent. Penso que últimament ningú ha sigut massa. El que ha passat ja està passant. El fet que els rics siguin molt més rics gràcies a una crisi molt sospitosa, amb molts aspectes molt preocupants, i s'estigui destruint la classe mitjana, que és la que garanteix aproximadament l'estabilitat d'una societat. Pràcticament l'hem perdut. Molta gent ens considerem la classe mitjana, no ho som. En 2 mesos podem estar a la misèria més absoluta. Això afavoreix la inestabilitat i probablement, ja ho deia abans, veurem coses molt lletges. Penso que encara estem entrant en el desastre. En general, hi ha gent que li va bé i sempre hi haurà gent que s'enamori, que sigui feliç i que s'ho passi bé. Però, visqui en conjunt
pinta tan lleig, almenys tinguem alguns llocs on agafar-nos, alguns llocs dels que ens puguem fiar. Mentre hi hagi una persona íntegra, mentre hi hagi un periodista íntegre, no tot està perdut. Tampoc es pot demanar que la majoria ho faci bé, l'humà és extraordinàriament deficient, per definició. Però cada mes quan rebo la revista, que m'envien gratis, són així d'amables, en fi, les coses s'han de dir, no espero llegir-la. La trobo una bona revista. I per mi això és el màxim, tenint en compte que no hi ha cap diari espanyol que em duri més de 5 minuts. Alguns em duren 5 minuts i em deixen mal d'estómac, altres no em deixen res, però són absolutament inconscients. Tenir una cosa que em permeti lectura, que em faci sentir que he après alguna cosa, per mi és el màxim i per tant els agraeixo tot el que treballen i tot el que estan fent. És a mitjanit a Barcelona.